Salt endavant de l'Esport Club Granollers en aquesta complicada primera catalana. Els de David Vilajoana van aconseguir una important victòria a casa aquest diumenge en un partit que tenien controlat al descans, però que es va acabar complicant a la segona meitat. Xavi Lao, tot just al minut 7, avançava els granollerins rematant una bona centrada per banda esquerra. I quan s'havien complert els primers 30 minuts de joc, Eric López feia justícia al bon moment granollerí amb el 2-0, canviava el partit al descans. A la represa, però, el panorama canviaria fruit de l'expulsió al 61 d'Isaac Serna per doble targeta groga. Una expulsió que va posar contra les cordes a l'equip. Els partits tenen minipartits i ja et dic, ens ha girat el vent i hem hagut de començar a patir, a remar contra corrent. L'equip ha estat seriós defensivament, els que han sortit ho han donat tot i vaja, així és la tònica que hem de seguir. Quan les coses se't giren, no deixar de donar la cara al partit. I l'equip ha tingut una actitud molt bona i ha fet un esforç intens i ha tingut la seva recompensa. L'últim tram de la segona part sí, hem jugat un menys, però la línia defensiva, tot l'equip hem estat molt bé defensivament, jugant molt clar i sabent que, hòstia, que una mínima errada a prop de porteria seria gol d'ells, no? Per inferioritat numèrica. L'Esport Club va treure tota la seva garra en aquests segons 45 minuts de joc, mantenint a ratlla un Manlleu abocat a l'atac en busca de l'empat i certificant uns 3 punts d'or que els permeten pujar a la segona posició de la taula d'aquest grup 1 de Primera Catalana.